encara fas broma. Ets tan guapo. Què és això, tia? Una urticària. Em sortia quan era petita. Mila. Mila, carinyo, tu saps que s'ha de fer servir protecció, no? Però m'estava espiant o alguna cosa. Que no vull fer-ho. Per què? Papa, el Guillem m'ha convidat a sopar a casa seva. Ja, però és que no veig per què has de dormir fora de casa. Però per què, papa? Vull que m'ho expliqui. No, és que no, i prou. Em sap greu no posar-ho més fàcil. Però és que no puc no fer aquest procés. No, no passa res, no passa res. Ja estic. M'has decebut molt. Tu estàs còmode amb mi?